canviat l'ofici de mestre. I per fer això s'ha d'innovar. Si és una escola connectada, també és una escola connectada amb les famílies, perquè en el fet educatiu els infants s'eduquen no només per el que els ensenya el seu mestre, sinó que s'eduquen amb tot el que van aprenent mentre creixen, no? Quina conversa pedagògica tenen els pares amb els fills? Què has tret? Què has tret? Què has tret de català? Un 5 i mig. Home, què has tret d'anglès? Un 7. Ah, molt bé. I els teus companys? No, sóc dels bons. Vale, molt bé. No, com... Ostres, si només podem tenir aquesta conversa pedagògica perquè el butlletí de notes no m'informa de res més i jo sóc una mare fornera, doncs jo què sé, no sé què més preguntar-te de l'escola, no? Valorar l'educació petita, no? Que és l'educació de casa, tota aquesta educació que té a veure amb com ens preocupem pels altres, amb com ens emocionem, amb com aprenem a no estar sols, a gestionar les emocions. L'escola emancipa, en teoria, però a la pràctica ens adonem que ara surten dades d'aquestes, no? Que al final qui arriba a la universitat són els fills dels que ja anaven a la universitat, perquè l'escola no està ajudant a fer, té com un sostre de vidre, no? I també hi ha autors que parlen d'això, perquè no està posant en valor els altres sabers. Ser bona persona no puntua a l'escola, no? Tenir una idea de llinatge familiar no puntua a l'escola. Tenir una magnífica tradició oral o no sé què no puntua a l'escola, no? Puntua a l'escola uns determinats hàbitus, que són aquests costums que tens a casa, i uns altres no. Si l'escola no trenca amb això, n'hi ha uns que tenen avantatge i uns que estan en desavantatge. Segurament sempre l'educació, el seu repte és que hauria d'anar una mica per davant dels canvis socials, no hauria d'anar per darrere. Que és l'escola no ha de preparar per la productivitat, l'escola també ha de preparar per la vida.